Eh, sí? Molt bona tarda a tots i a totes. Bona tarda i gràcies per ser-hi en la presentació d'El silenci que heu de témer del Francesc Ribera, de tot que tinc a la meva dreta. Aprofito per dir que hem acabat l'acte, si voleu comprar el llibre, el podeu fer, perquè el Francesc, què diem, dir tot, Francesc? Doncs entenc, d'exemplars. Jo no sé com ho faré, l'encarregaré a algú perquè tinc que sortir pitant, perquè ja sabeu que a les 8 hi ha un altre acte, és a dir, en què estem implicats alguns de nosaltres. Per tant, insisteixo, molt bona tarda. Comparteixen, com he dit abans, la taula amb mi, l'autor de la novel·la, en Francesc Ribera i en Joan Reig. En Joan Reig farà la presentació del llibre. No, evidentment, no requereix gaire presentació. En Joan Reig de Tarragona, en tot cas, destacar el seu paper com a bateria, creador i compositor del grup musical Els Pets, originari de Constantí. Moltes gràcies a tots dos per estar aquí presents. En el cas del Joan Reig hi ha més un lligam molt important. Ja ho saps quin és, no? Que la teva neboda, doncs, ha estat tècnica nostra, a banda de personal, en tenim de familiar la Judit Sabater, una gran persona i tècnica, de la que tenim un gran record i una gran estima. Per tant, doncs, molt benvinguts i comencem l'acte. Deixeu-me que faci les veus pinzellades de l'autor. Francesc Ribera i Toneu, conegut, com ja és sabut, el sobrenom de Titot, és nascut a Berga i és músic, escriptor i polític. Fundador del grup musical Brams, grup destacat pel seu compromís nacional i social, ha creat 13 discs i ha portat a terme més de 80 concerts. Com a escriptor és autor de diferents novel·les. Entestat en la independència, publicat per Ara Llibres el 2008, Història de Catalunya al revés, en col·laboració amb Jordi Creus, també publicat per Ara Llibres el 2012, L'assassinat de Guillem de Berguedà, d'Ara Llibres del 2015, i El silenci que heu de témer, d'Edicions Serra Clara del 2023, que és la novel·la que avui presentem. Com a músic és de destacar el disc de Guillem de Berguedà el 2003, en col·laboració amb artistes d'arreu dels Països Catalans, en el qual podem trobar l'obra traduïda i musicada d'aquest trobador del segle XII. El 2008 va musicar i publicar amb Albert Vila i Marc Serrats els poemes del llibre 11 Nadals i un cap d'any de Josep Vicenç Fors. El 2009 el Teatre Principal de Palma va presentar l'obra Protocol Estàndard i com a glossador ha estat coronat Rei de Nyacres en dues ocasions, 2006 i 2009. L'estem a mirar amb interès a la trobada de cantadors de l'Espolla. Mira, m'interessa perquè estem treballant molt el tema de la glossa, etc. Com a política ha estat regidor de l'Ajuntament de Berga des del 2012 al 2023, formant part de la legislatura del 2019 de l'equip de govern com a tinent d'alcalde i regidor d'Hisenda, Governació i Promoció Econòmica. Hi ha un fet molt concret que apareix en la documentació d'internet, que és que va aconseguir rebaixar, no sé quan, el dèficit fiscal o el dèficit econòmic de l'Ajuntament de Berga. O sigui que no només és a dir, està en món de l'art, sinó que toca de peus a terra, com es pot veure. Estem, doncs, davant d'una personalitat polifacètica del món de l'art i la cultura que no s'inhibeix davant dels reptes de la gestió del servei públic i plenament implicat en defensa de la llengua, la cultura i el país. Les tres divises, que com és àmpliament conegut, defineixen el compromís d'Òmnium Cultural. Moltes gràcies, sense més preàmbuls, de nou a tots dos, i ara, senyor Joan Reig, té la paraula. Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí també. A mi em tocaria presentar el llibre, però a mi em fa certa ràbia quan els crítics literaris, amb l'excusa de fer una crítica, tant en un diari com en una ràdio o a la televisió, fan el que ara se'n diu spoiler, o sigui, fan de xivatos, no? Perquè a mi m'agrada, fins i tot, el més petit detall, m'agrada descobrir-lo per mi mateix, per això em compro un llibre i per això soc lector. Si t'ho donen fet, ja malament rai. Per tant, intentaré no descobrir gran cosa, però clar, alguna cosa hem de dir. A mi m'agradaria fer-li preguntes a en Titot que m'ha qüestionat aquest llibre.
coses, no? Perquè veig que ja heu fet la glosa de l'autor, que també és una cosa que potser bueno, també podria fer perquè fa molts anys que el conec, que ens vam conèixer, jo diria que l'any 89, si no m'erro, en un concert dels Pets, que va, després de tocar els Pets, quan començàvem a sortir del Camp de Tarragona, vam tocar el Berguedà, un poble que hi ha damunt de Berga mateix, no recordo com és, sí, a l'esquerra, que eres després de Berga, que eres per allà. I va fer cap amb un altre, amb el Sergi, no? El Sergi amb una guitarra, va començar a cantar allà el Camerino. Abans és que, quan al principi de la carrera dels Pets, diguéssim, cada concert era una festa, no a l'escenari, sinó a baix. O sigui, érem joves i en el Camerino també fèiem festa i després anàvem amb el jovent del poble a tancar tots els bars, no? Ara, amb 60 anys, ja no falla. No cal que us ho digui. I en una d'aquestes festes post-bol dins del Camerino mateix, no? Que venien els amics a acabar-se el catering és el que ens donen per veure, doncs va aparèixer aquest senyor i ens va cantar unes cançons, ens va cantar unes cançons amb el Sergi, que després van aparèixer, van ser cançons dels Brams, si no m'erro. Jo el vaig animar, dic, home, per què no fer un conjunt, no? Vull dir, semblaven dos trobadors, no?, de l'època del llibre, i els trobadors, doncs, a la nostra època el que fèiem és fer un conjunt. I com que l'estil musical d'aquella època era el rock and roll, doncs així ho vam fer. Afortunadament per la música catalana, perquè hem guanyat un gran grup, una trajectòria que era de Sant Pau i dels Brams, i sobretot un gran lletrista. A mi, de les coses que em vaig jugar més quan la vaig conèixer, la capacitat que tenia d'explicar coses i com ho explicava. Jo sempre dic al Titot que et pot agradar o no et pot agradar el que diu, i pots estar en contra, i pots estar a favor, es pot emocionar o no, però la tècnica a l'escriure és dels millors escriptors que tenim, a mi, pel que fa a fer cançons, i ara també en narrativa, no? Jo ho vaig comprovar amb Guillem de Berguedà. Jo l'he vist treballar amb els tajos que han fet, amb Esclat, a Prades n'han fet més d'un, com ell treballava les lletres, la mètrica, els esquemes que feia, vull dir que tenia tota una tècnica que jo que també faig cançons i hòstia, jo no ho faig tot això, jo em deixo anar i després vinc copiar. Després també hem fet esquemes per anar depurant aquesta tècnica. Vull dir que també n'hi he après, he intentat aprendre molt d'ell i de tota la gent que hi treballava. Bé, també coincidíem perquè érem tots dos militants del moviment de defensa de la terra en una època que era una mica perillós, perquè de seguida et fotien el Sant Benito de terrorista, al damunt, no? Molts amics nostres, de la nostra generació, pot ser potent 5 anys, jo, no? Ja podem parlar, ja puc dir la nostra... Abans de l'any, sí. Han estat represaliats, que són gent que ha estat tancada, n'hi ha algun que ha estat a l'Audiència Nacional, vull dir que van passar moments molt intensos políticament i també molt engrescadors i també molt enriquidors a nivell personal, no? Per tant, l'atzar la música ens va unir i ara ens hem separat fins al punt que, perquè no vull parlar més i ara vull entrar en el llibre, fins al punt que feia, ara sí que faré un spoiler, estem assajant perquè Mesclat torna momentàniament, tornarem per fer en principi un concert al Festival Tradicionàries del Centre Artesà de Gràcia a Barcelona i segurament farem algun concert més després de no sé quants anys. Tenim ganes, de fet, Mesclat va sortir d'una cosa, tenim ganes de treballar junts, ell feia Brams, jo feia Pets, no sabíem què fer, si una pizzeria o una plena de sardanes o una calçotada, i ho vam dir en Belda ens va portar en Marcel Casellas, que era un crac de la música, és un crac de la música tradicional, aquell ens va portar un mallorquí, que era la seva ànima bessona a Mallorca. De fet, ho vam decidir en una pizzeria. Sí, és veritat, l'Esteve, sí, quines orígens. Bé, sapigueu que estem assajant per tornar a fer una petita gira. Bé, i entrant en el llibre, jo ja vaig quedar demanat de l'assassinat d'en Guillem de Berguedà com una persona que jo coneixia, que escrivia, com he dit, no em vull fer pesat, que escrivia molt bé cançons i que tenia capacitat per plasmar idees i fer-les en vers, no? I també explicar històries, doncs, clar, fer el salt a la narrativa. Bueno, el de Jordi Creus vaig riure molt, perquè era una història de Catalunya explicada al revés, amb molt de sentit. Jo us el recomano, no sé,
si està descatalogat o què, però vaig riure molt perquè explico la història de Catalunya dels Jocs, com si hagués passat, és divertidíssim. Però realment, el Guillem de Berguedà em va sorprendre molt la capacitat de parir una història de dins de les històries, més històries, allò, capítols que s'entrellacen, i vaig dir, hosti, com pot ser que en un primer llibre de narrativa, tot i que és un personatge històric i que evidentment ja hi ha un argument, però de la manera que l'estira, que l'explota, és impressionant, no? I sempre l'he animat, sempre l'he esperonat a escriure més. De fet, Guillem de Berguedà podia ser una pel·lícula, si aquí hi hagués una indústria cinematogràfica potent, que ja hi és una mica, però que mirés més el passat històric d'aquest país, hi ha quantitat de novel·les, només cal anomenar Victus, no? Que podien ser, si fossin a Hollywood, serien sèries de Netflix o d'HBO, no? Avui en dia. Vull dir que aquesta manera de desenvolupar una història, de buscar personatges, de sorprendre't en cada capítol, d'enganxar-te literalment d'un llibre, el que vols a vegades és que et mantingui viu, que encara que estiguis mort de son, no el puguis deixar. No? I això ho va aconseguir Guillem de Berguedà i també ho ha aconseguit amb aquest. I mira que hi ha una trama déu-n'hi-do. El primer que m'agradaria que ens expliqués és com per què tenia aquell moment històric que potser des dels catalans del Principat és molt desconegut, hem sentit parlar de les germanies i tot plegat. Crec que, si no m'erro, tu em vas corregir, és la primera meitat del segle XVII, no? Del 1600, i just abans de la Guerra dels Segadors. La Guerra dels Segadors també entra de rebot. Ja fa 100 o 100 anys que han passat les germanies a Mallorca, no? Aquelles revolucions en contra dels poderosos, diguéssim. I aquí hi ha una trama, i ara m'acaba de dir, m'agradaria que ho expliqués, que els personatges, hi ha un munt de llinatges, m'he millor dit, perquè a Mallorca en diuen llinatges dels cognoms, no? Hi ha un munt de llinatges que surten, que a vegades se'm fa difícil, ja perquè tinc una edat, recordar-los. Jo li dic, hosti, aniria bé un índex, que hi ha novel·listes que ho fan, no? Un índex de personatges. Diu, no, tots són reals, diu. O sigui, tots són reals, ells els hi ha posat vida, els fa parlar i els posa en aquest entramat que té característiques de novel·la històrica, però també de policíaca, en el sentit que hi ha clans mafiosos, que hi ha moltes traïcions, que podria passar a Sicília 200 anys més tard, per alguna manera, no? I primer m'agradaria que m'expliquessis, vaja, si vols, és com cony et fixes, després de Guillem de Berguedà, no sé si tens la intenció de continuar amb la novel·la històrica, d'agafar aquests personatges i per què Mallorca. El resultat és interessantíssim, tant de la història, vull dir, jo he après i dic coses que no tenia ni idea, i això també està bé que una novel·la, a part de distreure't, t'instrueixi, no?, d'alguna manera. Jo em vaig fixar en el segle XVII de Mallorca per un atzar, bé, bèstia, quasi folclòric, perquè un dia passejant per Palma vaig veure un dels grans palaus que hi ha a la Riera, a la plaça del Mercat, i vaig acostar de lluny i dic, hosti, què és allò? I sobre, damunt de la porta, hi havia un immens escut de vella de la ciutat. I jo, què és això? Però, quan dic immens, vull dir el doble gran que el de l'Ajuntament, eh? Un immens escut amb les 5 llunes invertides de Berga. I vaig dir, això no pot ser. Vaig començar a mirar per allà, vaig veure que el carrer al costat es deia Baixada de Can Berga. Vaig dir, això no pot ser casualitat. Llavors, començant a investigar amb els meus amics d'allà, em van dir, sí, home, aquí els Berga, una família, fins i tot n'hi va un que va ser jutge, que el van pelar, i que hi va haver un gran escàndol, i una gran persecució, una gran repressió, tanta repressió, que encara ara a Mallorca, quan estan buscant les pessigolles per alguna cosa que no tenen res a veure, et diuen, ets això de la mort d'en Berga, el que hem de dir, no. Perquè van anar a buscar absolutament a tothom, els que l'havien ajudat, acollit, hostatjat, no sé què, van fer una escabetxina brutal, i la memòria aquella encara és viva. I de fet hi ha un llibre que és la mort d'en Berga, que està escrit a partir dels testimonis del sumari, diguem, no? Perquè tot això està documentat. Quan diuen Bajan, no té res a veure. Però hi havia això. I de fet, qui va fundar aquesta família era un tio que es deia Ramon de Berga, que era net
de Pere de Berga, que era un dels enemics de Guillem de Berga. Per tant, diguem que em vaig trobar amb algun conegut i la manera de fixar-me amb el segle XVII a Mallorca va ser aquest. Va ser un atzar, això, no deixa ser un folclorisme, no? Escolta el meu poble, no sé què. Però, en definitiva, vaig començar a recollir informació i he estat, doncs, no sé, des de llavors, potser 16 o 17 anys, recollint tot el que m'arribava a les mans d'aquest moment, fins a acabar a entendre que era un moment transcendental i un moment molt bèstia de la nostra història i que a més explica molt bé on som ara i per què va arribar aquí. No? I va arribar un moment que ho vaig veure tan clar que era un moment que no només el moment era molt bèstia i molt apassionant, sinó que servia per explicar moltes altres coses del present, que vaig arribar a la conclusió de que... Perquè jo, si anava recollint tot això, era perquè pensava que ho faràs alguna cosa, però no sabia tampoc ben bé què. Simplement anava a recollir informació i llavors vaig veure clar que havia de fer una novel·la, perquè quan faig jo, quan he escrit novel·les, de la mateixa manera que quan he fet cançons, mai he partit del fet de dir vaig a fer una novel·la, aviam quina història explico. Això mai, jo no ho he fet. Ni quan he fet una cançó, ho he fet dient ara fer una cançó, aviam què explico, quina història explico. Sinó que una mica ha sigut al revés, és a dir, a partir d'alguna cosa que fa temps que tens al pub, que tens ganes d'explicar, que normalment quan estàs amb els amics amb un dinar comentes o d'allò, i que tens ganes d'explicar-ho, diguem, més massivament, de cop i volta trobes el fórmula fent una metàfora, fent una comparativa, en fi, trobes la fórmula per explicar allò amb una cançó. No? Però hi ha moments que algunes idees, o sobretot algunes emocions, amb sis estrofes i dos tornades no tens prou. Llavors, allò va quedar, i em va quedar en el pal. I arriba un moment que vaig dir, això, aquí hem de posar paper, perquè tot això ha tingut moltes ganes d'explicar-ho. D'això, jo crec que em puc fer una novel·la, i crec que si explico una novel·la faré entendre a la gent la importància d'aquest moment de la nostra història i la transcendència que ha tingut. I a més, el que parlam amb doncs, que la gent conegui l'apassionant que és aquest moment, i a més, puc explicar una sèrie de coses que també tinc al cap, que potser em podria haver fet cançons o alguna altra cosa, però que encara tampoc he trobat la fórmula i fa temps que tinc ganes d'explicar-les i no sé com fer-ho, com reflexions sobre la vanitat, sobre l'honor, sobre el procés de preespanyolització de Mallorca o dels Països Catalans, sobre el sectarisme, no? I vaig pensar, i totes aquestes coses, jo crec que una història en el segle XVII em pot permetre també explicar això. No? I llavors, quan vaig tenir tot això, vaig dir, em poso a fer la novel·la. I de fet, el primer que vaig fer de la novel·la va ser completar tota la documentació, és a dir, vaig mirar quins eren els autors, els historiadors especialistes en aquest moment, vaig agafar tot el que havia escrit, o escriure de referència, vaig llegir, quan vaig tenir tot això, no em vaig posar a inventar una història. És a dir, no m'ha mogut explicar un moment. No tenia ganes de fer-ho. Tenia ganes d'explicar un moment i de que la gent, a través d'aquest llibre, entrés en el moment, com si fos una màquina del temps, no? Aquesta cabina que entres, que tens un nombre d'un i traslades, que això encara no s'ha inventat, doncs mentre no s'inventi, el més semblant és això, llavors jo volia que la gent, llegint aquest llibre, es traslladés en aquell moment. Per tant, si jo el que volia era que sentís aquell moment, que el visqués, el primer que havia de fer era construir l'escenari. Construir l'escenari on que havia de veure i on havia de viure l'autor. No? I per tant, vaig estar els primers mesos només construint l'escenari. Un escenari que no era només físic del Pla de la Modaina, la Seu de Mallorca, la plaça de Santa Eulàlia, Serra Tramuntana, la possessió de Fàbia, no eren només elements físics, sinó que també hi havia elements immaterials, com casar els fills, com funcionava la Inquisició, com era la gent que es ficava a l'exèrcit, com funcionava el govern municipal, les execucions, com executaven la gent, doncs tota una sèrie de coses que són elements dels costums que havien d'acompanyar aquest escenari, perquè no podia ser un escenari només de coses físiques. Hi havia d'haver tots aquests elements de la vida quotidiana i també doncs, tots els personatges, doncs, si hi havia el virrei, el bisbe, doncs també havien d'anar circulant d'alguna manera. I portava com dos mesos o dos mesos i mig escrivint, no documentant, sinó escrivint,
I encara li pensava, només estava construint l'escenari. I quan vaig tenir l'escenari construït vaig dir, aquí és un buit que la gent entri. I llavors el que vaig fer va ser una tria dels personatges, encara el vaig posar a escriure la història. Va ser escriure l'argument va ser l'última part. Després vaig posar a triar els personatges. I vaig triar Joana de Santa Estília. De fet, tots els personatges que apareixen, tots són reals, estan documentats, els podem trobar, buscar a les enciclopèdies i això. I molts estan molt documentats perquè són molt coneguts, i altres molt poc o gens, com Joana de Santa Estília, de la qual només vaig trobar una referència, un apèndix d'un llibre amb una arbre genealògica que posava Joana religiosa i germana de fulano, fulano, fulano. Aquesta m'interessa perquè no se'n sap res i per tant tinc marge de maniobra per explicar coses que no es puguin desmentir. No? Perquè jo el que volia era que després no pogués venir un historiador i digués això no pot ser així, això no pot ser així. No? Perquè si jo el que volia era que la gent que ho llegís conegués el moment, el que no podia fer era inventar-me l'altre moment. I de la mateixa manera, si el que volia era que fos versemblant, no havia de tenir jo la iniciativa d'inventar-me la història, perquè jo havia triat una història que havia anat d'una altra manera. Com el llibre aquell que vam fer, l'història de Catalunya al revés, que ens vam inventar la història perquè no ens agradava. Un llibre que comença que guanyem la batalla de la Mansa quan des de perdre. Per tant, Felip V no entra al País Valencià, no arriba a Catalunya, no se'm a Mallorca, per tant, mai deixem de ser sobirans. Per tant, diguem, els éssers humans neixen, són els mateixos, però no sé, que em vojo un cantant de boleros, perquè clar, no hi ha la lliga, diguem, no? Vull dir, perquè hem canviat tot, i la gent hi és, però tothom té papers diferents. Doncs, clar, aquí vam fer això, ens ve agradat que fos. Però jo aquí no volia fer això, perquè jo volia que acabés com acabat, diguem, no? Remenar entre mig, però no desmentir la història, perquè si no ja no estaria explicant aquest moment que tenia ganes d'explicar. I per tant, per mi el més important era la versemblança de tot plegat. Per tant, jo no podia prendre la iniciativa. El que vaig fer va ser anar agafant els personatges, començant per Joan de Santa Cília, que realment va ser monja, que va cessar l'any que va néixer, o aproximadament, poca cosa més, però els seus germans, que eren van ser molt coneguts, i altres personatges de la seva família, d'amics, tal. I quan els vaig tenir tots, els vaig, en aquell escenari que havia creat, els vaig amullar dins i vaig dir, veu fer, i em vaig baixar la tele i em vaig posar a escriure el que deia. Una mica perquè, com m'imaginava, jo ja els havia fet l'un més gros, l'altre més bèstia, l'altre més valent, l'altre més covard, l'altre més religiós, l'altre més xulo, l'altre... No? I els havia donat una sèrie de funció, en molts casos, de com havia vist la biografia d'aquell personatge, pensant que, de la manera que els havia fet, ells ja xocarien, ells ja tindrien unes reaccions en funció del que jo us havia fet perquè eren d'aquella manera. Per tant, era inevitable que si es trobava el xulo amb el religiós, doncs actuessin d'una manera, no? Perquè jo ja els veia. Llavors, a partir d'aquí, feu el que vulgueu. Em vaig posar a escriure, bàsicament vaig transcriure el que veia que feia, fins que va arribar un moment que vaig dir que això ho hauríem d'anar matant, perquè això hauria de tenir un gruix raonable, i no podem... No? I llavors sí que quan vaig tenir tota aquesta història, que va ser l'última fase, perquè jo vaig començar el 15 de gener i fins al juny no vaig saber com acabava això, perquè anàvem fent d'alguna manera. I llavors quan vaig tenir tota la història, llavors la vaig agafar i vaig fotre una pentinada per donar-li un caràcter literari, un caràcter narratiu, seguint els estàndards, amb una sèrie de punts d'inflexió, mantenir l'atenció, una sèrie de coses tal com la tècnica reclama. Però va ser l'última part, perquè jo insisteixo, jo no tenia ganes d'anar pel món a explicar un cuento, jo tenia ganes que la gent conegués aquest moment. No? I a l'escenari, en aquest, i els personatges són aquests. I jo, si pot, jo vaig entrar. Sí, això, sí, vull preguntar, per què aquestes, els documents que has estudiat, els llibres, deu quedar reflectit que la Mallorca d'aquesta època era molt violenta. És molt violenta. Però això també era, era general o era una característica de l'illa o...? Era general, bàsicament, però passa que el fet de l'aïllament ho capgira una mica. I a més, hem de tenir en compte una cosa, i això la feia molt més violenta. És a dir, no hi havia exèrcit.
perquè la hispànica no tenia la capacitat de tenir un exèrcit allà instal·lat per si la tenia els turcs o els bàrbars o algú. I per tant, si algú atacava el camp, que s'havien de defensar ells. Què volia això? Tothom armat. Què vol dir que tothom estigui armat? Que allò que en un altre context se solucionaria amb quatre cops de puny, allà se solucionava cinc morts. Hi ha un espatec d'hòsties amb una taverna, doncs ja pots acabar cops de puny, amb insults. Per què? Perquè tothom va armat. Perquè totes les cases hi ha armes. I llavors, això què implica? Doncs que aquells cinc morts acaben cinc de caixes. I això és la història d'una mica de mai acabar. No? I en molts casos, bona part del sectarisme, que després en parlaré, ve d'això, de conflictes que no se'n resolen, que ja no te'n recordes quin va ser el primer greuge, simplement només una consecució i un encadenament de venjances. A la Mallorca d'aquell moment, el context, l'escenari aquest, era molt violenta, era una vida dura, dura com a molts altres llocs, on hi havia alguns que els passaven més putes que d'altres, però allà si hi havia anys, tres anys de sequera seguits, doncs no hi havia gent de gana, diguem. No te'n podies doncs allà, o t'anaves del tot o et quedaves allà. No? Llavors, molta gent també fotia el camp i s'anava a altres ports de la Mediterrània a buscar-se la vida, però era... Diguem, no podies dir, bueno, em vaig 30 quilòmetres més com al continent, no? Que sempre pots anar a mirar un tros més enllà, allà, i és per tot o res, no? I a les viles, de fet, tot el moviment una mica es vivia a Palma, ciutat de Mallorca. I allà, a part del que hi havia, totes les ciutats, com de la mateixa vida, totes les ciutats així, advocats, jutges, menestrals, comerciants, navegants, soldats, capellans, o sigui, tot el que hi havia d'allò, i com a altres llocs hi havia una sèrie de famílies nobles, una aristocràcia que com a molts altres llocs també estava barallada, però allà la baralla entre grups aristòcrates quedaven reclosos i per tant era sempre, es anava retroalimentant, no? Tampoc podies anar-te a casar un tros més enllà, creuaves el mar o quedaves aquí. Llavors hi havia dos bàndols de famílies aristocràtiques que estaven molt barallats, que eren els Canamunt i els Canavall. I llavors, el nom era. Cada un cada vall en funció de la part de Palma per on vivien unes famílies i les altres. Ja seria l'equivalent Nyargos i Cadells? O? Seria l'equivalent Nyargos i Cadells. Però... perquè també... Sí, però... I fins i tot el clero també estava... Sí. Aquest... Sí. Des del govern... Quan vaig fer aquesta afirmació a Pollença, en la presentació, no van dir res, després el sopar l'historiador em va dir... No, perquè ho estava estudiant precisament els diaris i els cadells i gent de referència, per diguem. No, diguem que són dos grups de famílies, que cada grup hi ha 10, 12 famílies, i que només es casen amb els del seu bàndol, i els altres només es casen amb els del seu bàndol, no? Per exemple, dels Canavall, els Vilallonga només es casen amb els Barí, o amb els Fondo, o amb els de Metro, o amb els Saforteza. I els Tafarteza només es casen amb els Barí, amb els Brondo, amb els Vilallonga, o sigui, tota la família està absolutament barrejada. I a Canamunt, doncs hi ha els Santacilca, els Tobores, els Muntanyans, els Fortesa, els Tagamanent, i llavors també només es casen entre ells, no? Llavors, els Semblada i tal. Llavors, què vol dir? Que són absolutament endogàmics i a més estan molt barrejats. Molt barrejats vol dir, no que el Barí, tu ets del Barça, això com va dir, no, vol dir que s'estan matant, literalment. Això causa centenars de morts cada any. A més, perquè no són només ells, hi ha els aristòcrates que el maneguen, però després tots tenen doncs, advocats, notaris, jutges comprats a l'Audiència, gent del govern municipal, que és la Universitat de la Ciutat de Mallorca, la Inquisició, els capellans, en fi. I sobretot, dotzenes i dotzenes i dotzenes de bandolers, més que bandolers, bandejats, amagats a la muntanya. Això és una paraula que m'agrada. Bandejats, no és el mateix que bandolers. Tot i que era l'època del Serra Llonga, no és el mateix. La diferència és que el Serra Llonga, l'IRPF, costava com autònom, diguem. I aquests eren assalariats. No anaven per l'oceà. Cobraven de cada un o de cada banc. Hi havia centenars i centenars de colles, o dotzenes i dotzenes de colles, centenars de persones, amagats a la serra, que l'únic que feien era esperar que els vingués algú i dir: s'ha de baixar a Palma,
Vam baixar a ciutat i matar aquells tres. I llavors baixàvem, mataven aquells tres i se'n tornaven a muntanya i tota aquesta gent cobrava un sou, era com un exèrcit privat, diguem, no? I els altres també, després, quan, després que han matat aquests tres, llavors ara baixeu vosaltres i mateu vosaltres, no sé què, d'allò, no? I llavors se'n tornaven així i els agafaven. Se'ls agafaven, doncs els penjaven, un cop penjats els penjaven, els hi tallaven el cap el penjaven a la torre dels caps, que era una torre on hi havia centenars de caps penjats de la gent dels últims mesos, i del cos en feien quatre parts. Una part la penjaven davant de casa de la víctima, l'altra quarta part davant de casa de la família de l'assassí, del tros del quart, de la família aquesta, i l'altra, doncs, la plaça al mercat, a la porta de la ciutat. És a dir, que no era només una violència física del moment que maten gent, sinó que estava plena amb gent penjada en canals dels prestes, no? Era com un record bastant bèstia, vull dir que era una presència, era una omnipresència aquella violència, no? I llavors tenim aquest ambient, no? Tenim aquesta... Només per posar un exemple, quan els Canavall maten al cap dels Canamunt, Arnau de Santa Cília, el seu germà Pere, per venjar-los, mata 250 persones. 250. Estava condemnat a mort, feia temps. Aquests espais no sé com ho feia. No van arribar a pelar, era no. Havia estat condemnat a mort anys, però bueno, fot el camp, no sé què, si pagaves bé sortir de la presó, tenia aquest lloc. I tenim aquesta, tenim una guerra absoluta, i a més no hi ha un substrat polític. De fet, no hi ha cap raó. Per què heu matat en aquest? Bueno, hem matat aquest perquè el mes passat van matar la meva tia. Ja, però vam matar la teva tia perquè tu havies matat el meu padrí. Ja, però vam matar el teu padrí i això ningú recordava quin era el primer greu. Era tot un encadenament de venjances, perquè abans dels Canavall, el segle anterior, hi havia hagut els Anglades i els Rossinyols, que eren els mateixos troncs de les Branques, les mateixes famílies, i al segle anterior els Torrelles i els Puigdorfila. I el segle anterior, els de l'Almudany i els del Call. I el segle anterior, els espanyols i els albanyans. I el segle anterior, els mallorquins i els aragonesos. I el segle anterior ja va arribar Jaume el primer. És a dir, que aquesta dinàmica de gran i violenta no sempre es van estar matant amb el mateix entusiasme, amb la mateixa periodicitat, diguem, però sí que hi va haver aquesta amistat. També s'ha de dir que aquesta amistat va fer una treva de 2 anys. El segle anterior van parar 2 anys de matar-se quan hi va haver la revolta de la Germania. Llavors va dir un moment que ara venen per nosaltres. Oblidem el nostre joc de pijos, anem a ensorrar aquells i quan van haver vençut a la Germania després van tornar. Però la noblesa. La noblesa. La noblesa van fer una... Les famílies de Sarrià van fer una treva en un moment. Deixem-nos a matar nosaltres. Acabem amb aquests. Aquests ens disputen el poder. Vosaltres no, vosaltres sempre estareu aquí. I tenim aquesta guerra tan bèstia. Aquest és el context. Però no només hi ha aquesta guerra, ni una altra, a més a més. Una guerra que té una altra forma, que és l'ofensiva de la corona de Castella per intentar esdevenir hegemònica a tots els regnes de la monarquia hispànica. Tenim en compte que quan 1600 Espanya encara no existeix. Hi ha la monarquia hispànica, que és una unió de corones. Què vol dir? Que qualsevol súbdit de Mallorca, d'Aragó, de Portugal, de Castella, anomena rei a la mateixa persona. I aquí s'acaba Espanya, no hi ha res més, perquè cada regne té el seu exèrcit, la seva moneda, les seves mesures, la seva política exterior, les seves lleis, les seves constitucions, i per tant, cadascú funciona sobiranament, no hi ha cap altre nexe que no sigui anomenar rei a la mateixa persona. I això, des de Castella, ja es comença, no va ser com un, no sé si la paraula és nacionalisme, però no és una ofensiva d'estat, com va ser després en Felip V, diem, que hi havia tot l'estat, noblesa, església, exèrcit, corona, tot i una, sinó que eren una mica alguns intents d'algun espontani, com l'estat de Guzmán i Pimentel, que és el conde Duque de Olivares, que la cançó popular diu: ja fa temps que li burxa l'orella, això és perquè estava intentant menjar-li el coco Felip IV, i deia que si les lleis de Castella fossin les lleis de tots els regnes de la monarquia hispànica, vos seríeu el príncep més important del món. Li està intentant menjar el coco, i l'altre diu, bueno, ja, però això...
el compromís és que cadascú, no? Jo soc rei, però cadascú, ja, però això és una merda, perquè el tio està obsessionat amb fer una cosa que ell em deia, que un projecte seu del poder duc de l'Orient, que era la Unió de Armes. I això volia, el seu projecte era unir tots els exèrcits de tots els regnes de l'Amèrica Hispànica amb una sol sobre un sol comandament. Perquè el tio deia, és que, hòstia, és que estem lluitant a Milà, estem lluitant a Flandes, estem lluitant a Alemanya, estem lluitant a Nàpols, estem lluitant a les Índies, estem lluitant a tot arreu, i ens ho hem de fer nosaltres sols, els castellans, perquè aquí no em vas a veure els catalans, els ells ens hauríeu d'ajudar a aquesta guerra. Els catalans diuen, des que les nostres constitucions diuen que no podem participar en guerres ofensives, per tant no et podem ajudar. Diu, i te'n vas a veure els aragonès i diuen, és que les nostres constitucions diuen que els nostres soldats no poden sortir a les nostres fronteres. Per tant, això de Flandes, i ell deia, això és una merda, però el rei, això no pot ser, això, de fet, estic recreant, és un escrit que té ell, que es diu Memorial, és un memorial que li fa el rei, tot això ho podia escriure, però... I llavors diu, hauríem de mirar que això de les constitucions, de cadascú, això és una merda, diu, hauríem de fer que les lleis de Castella fossin les de tot arreu, i aquí s'acaba el pacte. Diu, i podríem fer diverses coses, se m'acudeixen diverses coses. Una és que podríem començar a casar les famílies de Catalunya amb castellanes, nobles valencians amb castellans, nobles portuguesos amb castellans, mallorquins amb castellans, fins que els seus fills oblidin els seus orígens. I en aquests fills, els fills d'aquests matrimonis, els hi donem bisbats, els hi donem títols nobiliaris, els hi donem càrrecs funcionarials, els hi donem terres, els hi donem... I aquí qui salta és la noblesa del castellà. Diu, moreno, tot això que dius, això és per nosaltres. Això ja és nostre. Tots aquests càrrecs funcionarials, aquests bisbats, aquestes terres, són pels nostres fills, com ho van ser per nosaltres. A nosaltres no ens facis casar-nos en rara per mantenir els privilegis que ja tenim. Per tant, busca't una altra cosa. I ell diu, bueno, podem fer una altra cosa, una mica més expeditiva, però podríem provocar una revolta d'algun regne i amb l'excusa de pacificar-ho, entrem en l'exèrcit i un cop siguem allà, ja, adorem les seves lleis i això. I això ho està proposant per escrit del rei 15 anys abans de la Guerra dels Segadors, que va ser el perdó de sang provocat per una provocació més que evident dels soldats del castell instal·lats a Catalunya amb l'excusa de la Guerra dels 30 anys que tenien en França, no? I que quan també el cançó popular diu, quan es va anar a queixar el virrei va dir, Vicenç, si els he donat jo molt més se'n poden prendre, vol dir que semblava... Hi ha la història que diu, això no té res a veure, potser sí o potser no, en principi això està escrit 15 anys abans, per tant, està en romanço dels segadors, en romanço dels segadors, sí. Per tant, tenim aquesta altra guerra, que és una ofensiva, perquè els nobles castellans, tant cadamunts com cadavalls, ja han començat a parlar castellà, ja han començat a renunciar la llengua per acostar-se al rei, diguem, per quedar bé, per fer una mica pagafantes, diguem, no perquè els altres ho miren amb una certa cosa que no passa amb la gent del poble que només parla el català i després tenim una altra guerra, que també té un altre format, perquè aquest està, se situa pel subsol de les consciències, que és la Germania, com ha dit en Joan, que havia sigut 80 o 100 anys abans, la Germania havia sigut una revolta pagesa i de menestrals i de camperols amb la mateixa línia que hi havia guerres del mateix tipus a mitja Europa, a Alemanya, a Itàlia, en molts llocs, i en aquest moment hi havia revoltes d'aquest tipus. De les més properes podrien ser la Germania també de València o els comuneros de Castella. En aquest cas tampoc demanaven res de l'altre món. Van fer una revolta i de fet van començar fins i tot a guanyar i a reconar els nobles fins a dalt d'Alcúdia, que es van haver de tancar allà perquè realment els agermanats els estaven assetjant. Tampoc demanaven res de l'altre món, no era una revolució soviètica, estaven demanant una cosa tan senzilla com que el rei complís amb un decret que havia fet ell, el seu antecessor, el Ferran el Catòlic, que veient que a Mallorca tothom està pagant igual, pobres i rics, va dir, això no és gaire just, ens quedem un milió de comissió de 6 persones, i
aquestes sis persones facin un inventari de, dels béns cadastrals de Mallorca, llavors que tothom pagui pel que tingui. Doncs, fa 20 anys després, el rei encara no havia nomenat les sis persones aquestes, no? I els altres van dir, s'han de fer els collons, s'ha acabat i van fer la revolta aquesta. Però era una revolta perquè s'apliqués una llei del propi rei. Quan els van tenir tots arraconats al Cúdia, el propi rei, que llavors ja era l'emperador Carles, va arribar amb els seus barcos, va massacrar els agermanats, va salvar els nobles, els d'allò, i els va matar tots. La repressió va ser tan bèstia que 100 anys després encara circulava per totes les cases de Mallorca, pels records, per les... Imaginem que tota la televisió que hi havia llavors era la llar del foc i les coses que s'explicaven allà, i per tant és molt comprensible que tota aquesta història encara estigués molt viva. Si imaginem lo viu que està la Guerra Civil 80 anys després, doncs imagineu-vos ara amb tots els referents que tenim de l'extrem orient, de segle, de munt, d'Amèrica, de dalt, llavors només es sabien coses de Mallorca i poca cosa més. Doncs aquí, i a cada casa hi havia hagut repressió, doncs imagineu, no? Per tant, era molt viu. I enmig d'aquestes tres guerres apareix, després, aquest és el context, no? Després apareixen els personatges i comencen a circular, i sobretot Joana Santacília, que és la protagonista, i que de fet va ser, vaig ser una mica construïda a mida perquè pogués explicar una història d'altres coses, doncs de reptes personals. És una dona, per tant no tindrà cap paper, no hauria de tenir cap paper. Però ella, per algun atzar, i també gràcies al seu privilegi, aprèn a llegir, aprèn a escriure, i sobretot aprèn a entendre el que llegeix. No? I en un moment on a les cases d'aquest tipus, d'aquesta classe social, doncs era fàcil que hi haguessin clàssics grecs, que hi hagués el llibre Història de Catalunya, que hi hagués Cal Llull, no? I per tant, ella no només, el personatge ja, no només aprèn a llegir, sinó aprèn a comprendre, no? I s'adona que és capaç d'elaborar idees per ella sola, i també s'adona que això no té cap recorregut. Però això la motiva molt, el fet de dir, hòstia, és que m'agradaria deixar de ser dona i ser persona, deixar de ser dona en el temps del segle XVII. I se li acudeix, paradoxalment, que una bona manera de tenir espais per intentar construir-se com a persona, de manera alliberar-se, paradoxalment, és fer-se monja. És entrar en un convent, fins i tot a clausura, perquè creu que tindrà més espais per seguir llegint, per meditar, per pensar, per escriure, per estar tranquil·la, anar a un convent que no pas en el si de la seva família, on té tota la vida ja marcada, estipulada, i sap perfectament com acabarà fent el que, no? Perquè ho havia donat la seva àvia, ho havia donat la seva mare, les seves germanes grans, i per tant, ell el que decideix és fer això, i no només això, sinó que posa, és capaç d'acabar posant els seus instints personals al servei de la seva estratègia. Perquè entén que la dignitat o aquestes coses, bé, ja pot reivindicar la seva dignitat, però quin resultat tindrà? Ho sabrà ella, que l'ha defensat, ningú més. Per tant, ella quan per exemple, accedeix a llocs de poder, com res, s'acaba fent d'escrivent a la Reial Audiència, no? Perquè pensen que una dona, com que és pràcticament com tenir un sort mut allà, algú que no s'entera de res, va perfecte, perquè així no podrà anar xerrant. I ella està escoltant aquells homenassos de barrets de ploma i colls de farbalans, dient les seves bestieses, les seves coses, i fent les seves conxorxes. I ella està en un racó on podria dir, m'esteu ignorant, esteu fent com si jo no hi fos, com si fos un abric penjat a la paret o una gallina picotejant. Veieu transparent, però ella aquesta transparència no la nega, no reivindica la seva dignitat, fa el contrari, aprofita la seva transparència, pensa que això serà un arma perquè com menys en veieu, més xerrareu, com menys xerrareu, més sabré, i després ja veurem que faig aquesta informació. I per tant, renuncia a elements, diguem-ho, a sentiments íntims, com és la dignitat, que de vegades té la necessitat de defensar-la, de dir, que sóc aquí, no? Bé, i què en traurem d'això, no?
em trauré coses de que vosaltres sabeu, no de jo posar-me a defensar la meva dignitat, o fins i tot el sentiment de reivindicar alguna cosa que a partir de la informació que els hi ha tret ha pogut fer o ha pogut canviar, el que els hi ha pogut sabotejar, doncs segurament que serien uns grans instants de plaer el poder dir-los amb aquells homenatges. Sabeu això que us ha passat? Ho he fet. Què passa? No? I serien 15 segons d'un gran plaer, però aquí s'acabaria tot. I el que vol és poder-ho fer tants anys com pugui, per tant, farà servir la discreció i aquesta invisibilitat com a escut, però també com a arma. No? I per tant, una mica el fet de reivindicar això, no? el que és que els atacs, que la victòria normalment no es convidria del soroll, sinó del silenci, perquè permet que quan guanyes l'adversari sàpiga que ha perdut quan ja ha perdut. Perquè és dir, doncs, si l'estàs avisant, li dones un avantatge que sobretot si és més fort que tu, doncs el portarà. No sé, te diu prou o no? És que si vols saber per què una mongeta jove, que arriba a ser gran, és la protagonista d'una novel·la d'acció sense moure's, perquè hi ha una vegada que fa un viatge i jo no m'he volgut mai d'aquí, no? I llueta pel això del carro, però allò que mateix, no? Que no he anat mai davant de la seva... de casa seva, vull dir... La segona residència, que era la finca, no? La finca. I en canvi és la protagonista i una mica l'ànima de tota aquesta aventura, però des del claustre, no? Sí. Des de la cel·la, està molt ben trobat, vull dir, aquest joc, no? Sí, a més vaig trobar una cosa que de fet m'ho van dir quan ja ho havia fet, segurament que ho vaig fer expressament, però tot i fer-ho expressament sense donar-me en compte, no? Sense donar-me, que és que em van fer veure que tot el que aconsegueix sent dona i sortint dels seus rols de dona i tot el que aconsegueix en mons d'homes ho aconsegueix en tot moment sense utilitzar ni la seducció, ni el sexe, ni l'afecte, ni l'amor, ni res. No hi ha res. És una monja? Sí, una monja podria estar carmant pels collons. Però aquella té vocació. Ella té vocació. Quan li posen no pensa, parla de la Mare de Déu. Sí, i vas poder fer... també forma part d'allò, no? Però vull dir, no utilitza armes, ben bo, això. Expressió tan desafortunada, no? Que diuen. No, i de fet, ara aquí es veu una foto, però en principi ni ella ni cap altre personatge en cap moment s'explica, li explico si és alt, baix, guerrer, borni, sec, que no sé si fos sec, sí, perquè això ja és una... No? Però vull dir, no explica si pesa 50 quilos o 150, no, en cap moment no m'entretinc, perquè per mi és una cosa que, això com si, en cas, ho sabria, que li vagi dir com vulgui, per mi no, en cap moment té importància, per tant no sabem i que cadascú s'ho imagini com vulgui. La roba sí, però perquè té... Sí, sempre hi pas, sí. I n'hi ha un que diia que és molt lleig, bueno, per mi molt lleig perquè té sentit que escrivi que és molt lleig, de fet era molt lleig. La roba està justificat per l'acord. Sí, si no està justificat, no explico mai. Va pujar per les bandes que hi ha la banda esquerra de la nena, puja per on vulgui, no? I la llengua? O sigui, el fet de, a vegades, no veig català, era conscient de la Mallorca del 17 que parlava la mateixa llengua. Sí, parlava la mateixa llengua, sí, perquè el Cinià, no? Sí. La València... No, en absolut, diguem, ells saben, i precisament, un dels que estan més acollonits, perquè clar, tots els, quan hi ha la guerra dels segadors, els nobles mallorquins, els nobles de tots aquests, els seus germans i companyia, se'n van a lluitar amb Castella en contra de Catalunya. Però perquè ells estan buscant proximitat amb el rei. Però, una altra cosa és la gent del poble. Aquí hi havia bastanta carrera. Està documentat, això? Sí. Hi havia bastant amor que, clar, que
la guerra de segures del fort i que és a Mallorca. Sí, això, ah, sí, no està, no? Perquè no està bé totes, no? Però bé, de les Germanies hi ha un escrit, un text, que diuen, els germanats diuen que no oblidin el rei, que som catalans. I ells se senten, a més, amb els catalans i tenen lligams no només comercials, només de proximitat, és la gent de fora que ve, són els que venen més, és on van més, a València i a Barcelona, i a més parlen el mateix i són els seus avantpassats. Per tant, no hi ha allò, no, nosaltres som mallorquins, és com una, d'aquell moment és com una Catalunya enmig de mar, vull dir que administrativament ja estan separats, però no hi ha una distinció, no fa una distinció de bueno, que són catalans i dels mallorquins, no, que ens viuen al continent i nosaltres a la illa, però en aquests moments no hi és això. No sé si algú té alguna pregunta o alguna cosa, si no, acabo llegint un trosset, que això sempre va ser ell. No, perquè... Jo diria que ens has fet que fa moltes ganes. Sí. Però... De fet, es tracta d'això, és a dir, presentar llibre i el que importa al final és que hi hagi ganes de llegir-lo. T'ho llegeixo un tros curtet i ja deixem-ho córrer, i si algú se li podeix algú de venir, ja està. No sé si arriba, però no està. Ja va, hòstia. Diu, a les primeres files, els nobles i les autoritats van rebre el virrei com si fos Jesús entrant a Jerusalem. Quan la resta d'autoritats es van cansar de fer-li reverències, van seure tots. Aleshores, rere un prevere i acompanyat també de quatre soldats, van dur en Moiana, lligat per davant fins de vora el cadafal. Efectivament, duien en Moiana i prou. No hi havia ni en Sorboi ni cap dels altres. Havien fugit, si no serien allà. L'esperança encara campava lliure. Allà de sota el capellà hi va estar parlant uns instants. Li devia dir que es penedís dels seus pecats i que demanàs perdó a Déu per salvar el manco o l'ànima. Era el que es feia. Després el van enfilar per una escaleta cap a dalt. Enmig hi havia una forca. La corda no es movia gens. No s'havia mogut gens ni mica d'ençà que jo havia arribat. Hi havia també una fusta grossa, un tall de soca, per esquarterar-lo un cop mort. Va pujar al botxí, es va posar de vora seu i li va demanar que no li tingués en compte, que era la seva feina. En aquell moment hi va haver una gran pausa que devia durar uns instants, però que el silenci i la calor va semblar que l'allarguessin hores. Era un moment perquè, encara viu, el reu pogués pregar i amb ell els assistents. Però el reu no semblava pas que regés. Més aviat mirava la gent, els seus veïns, presentant-se. Llavors en Moiana va fer un crit com un tro que va trencar el silenci i gairebé el sol. «Germania!» Va seguir aquell crit una gran rebó dels assistents que ni el virrei ni ningú van saber interpretar. No era clar si era de rebuig a la proclama, de suport o de la burla que suposava cridar-lo a la cara de la primera autoritat de l'illa. El virrei, Roderic de Borja i Llençol, va botar com una llagosta i va pujar al cadafal desenvainant l'espasa. Es va plantar davant de Moiana, li va posar la punta a la panxa i li va parlar amb veu potent, en castellà. Com és possible que us matem a tots i torneu a aparèixer una vegada i una altra? Com pot ser que bruteu constantment si reguem la terra amb sal? Com germina aquesta maleïda llavor? Excel·lència, va respondre la Moiana. La llavor sou vos, jo només sóc el vent que l'escampa. El virrei envermellit dia, amollant tota la ràbia d'un crit, li va clavar l'espasa una, dues i tres vegades fins que el montuïner va caure. I un cop a terra encara li va clavar tres cops més. Va baixar el cadafal i se'n va anar molt enutjat de la cerimònia. Rere seu ho van fer totes les autoritats entre la remor general. A la gent li va costar un poc més. Tothom estava encara consternat pel que acabava de passar. Les execucions no anaven d'aquella manera. Finalment es van abuidar l'esplanada. El sol i el seu foc van tornar a presidir el lloc i segurament va ser ell qui va apressar els meus romancers a tornar cap a casa seva. Moltes gràcies. Si algú vol alguna jornada, el signarà. Sí, moltes gràcies i fins la propera.